Hem de lluitar per guanyar molts diners, per consumir, però com més tenim, més malament estem. Algú ha de dir prou, aquest model no serveix. No només el model econòmic, el model econòmic és conseqüència d'un model humà, hem oblidat qui som els éssers humans. Aquesta és per mi la causa del problema. I com no canviem l'educació, i eduquem amb els nens ja des de petits i els joves perquè donin sentit a la seva vida, perquè es guanyin la vida, no diners, perquè donin sentit a la seva vida. Com no els eduquem de veritat, i educar vol dir, sabeu que la paraula educar ve del llatí, educere, que vol dir exducere, treure a fora allò que tens a dins. Fins que no descobrim qui són els nens, quines capacitats tenen i els ajudem a que treguin a fora aquestes capacitats, seguirem tenint, cada vegada tindrem més problemes. Podríem sortir provisionalment de la crisi, però anem directes al caos de la civilització, a una guerra de tots contra tots que ja està passant ara. De conflictes, tenim conflictes per tot arreu. No només conflictes econòmics, conflictes de parella, entre pares i fills, entre mestres i alumnes, alumnes entre ells. Fa poc vaig estar em van convidar a un congrés de professors, un congrés que es deia Educació en Valors, que els vaig dir, mira, ha d'estar fotuda la cosa, un congrés de professors inviten un banquer a parlar-los de valors. Mira, que està fotuda la cosa, no? No, és veritat, i estaven preocupats, em deien, estaven molt preocupats perquè el bull, sap que diuen bulli, l'agressivitat que hi ha entre els nanos entre ells mateixos, que s'estan fent la vida impossible. Tot això ens està mostrant, ens hauríem de preguntar què els hi està passant perquè cada vegada siguin més agressius, més violents. Perquè un només és agressiu a la vida quan a dins té alguna que està molt malament i ha d'esclatar i no sap el que és i ja no pot més. Segons el temperament de la persona, si ets una persona colèrica o sanguínia, esclates amb violència fora, si ets un melancòlic o un... Bueno, no sé, el melancòlic, una persona o flemàtica, probablement l'agressivitat és cap a dins i causen depressions o insuïcidis. I això està augmentant. Llavors hem de parar, hem de tornar a descobrir qui són els nens. A més, descobreixes que cada nova generació de nens té capacitats que no tenia l'anterior. Per tant, la nostra tasca amb els nens no és dir-los que s'han d'adaptar a aquesta societat perquè està molt malament. A mi quan em conviden a anar a escoles i universitats els dic no us adapteu perquè aquesta societat està malalta i si us adapteu us posareu malalts, com tots nosaltres. Hem d'ajudar-los a que siguin ells, no el model que hem pensat que han de ser. No fa gaire, un parell d'anys, estava a la Universitat de Barcelona, a Facultat d'Economia, també donant una conferència, a l'acabant ve una noia, tot així, diu, és que jo després d'aquesta conferència em sento molt malament, perquè jo en realitat el que volia fer a la meva vida era teatre, la meva vocació és fer teatre, però el meu pare em va dir que fes econòmiques, que si no em guanyaria la vida. Hòstia, doncs que trist, no? El teu pare no tenia cap dret a dir-te això i tu ja tens una edat que el teu pare tenies que dir, amb això no et faré cas. Amb això, amb altres coses sí, però amb això no. Ell no té dret a decidir si has de fer econòmiques o medicina o teatre, perquè ens fa falta gent que faci el teatre també. Per què econòmiques? Si millor serà una amargada tota la vida, encara que guanyi diners. Però tenim aquests clitxers. La por, que el dia demà, sí, deixa't de roqueries, quan ens fem grans que va tenir més por. Sí, està molt bé, això que dius està molt bé, però deixa't de roqueries, que no sé què. Però aquesta discussió inclús la vaig tenir un dia amb la meva dona. I els meus fills, el gran no, perquè més o menys ja en seguida va saber el que volia estudiar, però mitjà dius que no sé què vull estudiar, no ho tinc clar. Quan va acabar els 18 anys, el batxillerat i el preu en el col, aquestes coses, dic, però si no ho saps, vés a donar una volta pel món, vés a fer voluntariat un temps a la Índia o a Sud-amèrica i busca i mira... La meva dona, tu que li dius al nen, però t'has traspudat, que faci la carrera i després ja que pensi el que vol fer. Però home, què m'estàs dient? Clar, els estimen bogeries, segurament igual o més que jo, però la por. Que faci una carrera i que trobi una posició. Però si no sap el que vol fer. I efectivament, se'n van uns mesos, no sé on, a Austràlia, a Nova Zelanda, facin la seva vida, que busquin. Has de tenir confiança. Si els has educat bé, no has de tenir por. Perquè els valors ja els tindran a dit i trobaran el que volen fer. Doncs això crec que és fonamental. Per mi, la crisi actual és un problema d'educació. Hem de canviar el model educatiu. I entre altres coses, crec que l'Estat no ha de decidir quins són els plans d'educació. Això ho hem de descobrir entre els pares i els mestres, que els mestres cada vegada els tenen més lligats i no els deixen actuar. Ens anem a Finlàndia, veiem com eduquen, però tornem aquí i es va com no hem de res. Tornem aquí i diem, bueno, saps què? Posarem un ordinador cada nen a la classe. Però no necessita l'ordinador per res. Ni l'iPad, ni l'iPhone, ni el telèfon. No és que els hi posarem l'ordinador i que aprenguin a llegir als 5 anys i si ens descuidem ja els ensenyaran a llegir quan són al feto. Perquè, clar, ens hem obsessionat amb l'educació intel·lectual. Llavors volem que siguin molt intel·ligents. Tots els pares voldrien que els seus fills fossin molt intel·ligents. De fet, tots els pares pensen que els seus fills són molt intel·ligents. Tots. El meu nano és... No és perquè sigui el meu. És de llest. No és perquè sigui el teu. Però i què? Si voldríem molt llestos, no? Que estudiï. El meu ja té 7 anys i sap llegir perfectament i fa arrels quadrades.
I què vol dir? Que llavors triomfarà més i podrà estar més sobre els altres. Això és el que estem esperant, perquè en el fons això és el que volem. Que sigui molt llest, perquè llavors serà superior als altres. I sabeu què passa? Que la intel·ligència no serveix per solventar els problemes que té el món. De fet, està ple de gent intel·ligent. És intel·ligentíssim. Si algú sobre el món és intel·ligència. Però aquest tipus d'intel·ligència és el que ha creat els problemes del món. A aquesta època, la intel·ligència fa falta, però no és la qualitat que hauríem d'admirar, ni el que hauríem de promoure entre els joves. El que fa falta és la bondat. La bondat és la qualitat que hauríem d'admirar. Dir, ostres, fulano, aquest és bona persona. Això hauria de ser l'ideal com era antigament. Hosti, és una bona persona. I una bona persona, la bondat vol dir que allò que tens com a qualitat, siguin les que siguin, les poses al servei dels altres. I a mi quan algú em diu, és que és intel·ligentíssim. I com ha canviat el món, el seu bondat, gràcies a la intel·ligència? Aquesta és la pregunta. Que és molt llest. Aquests intel·ligents en tots això, sí, tothom està doctorat i tot màster en el segon i tal, però aquests són els que han creat els problemes del món. Són incapaços de resoldre'ls. Jo recordo quan va començar la crisi, a La Vanguardia, un diumenge al dematí, quan va començar el 2008, bueno, ja farà 5 anys, un diumenge al dematí, la pàgina central entrevistaven a 10 Premis Nobel d'Economia. Això si ho busqueu un dia, encara ho trobareu, 10 dels últims Premis Nobel d'Economia, notau vostès què opinen de la crisi, com sortirien de la crisi, no en tenien ni idea. Ni idea, home, saben dissimular. Un rotllo te'l tiren, però això diu un català, ningú entén, és igual, si s'equivoquen no passa res. És igual, ni que sigui el Premi Nobel del Joseph Stiglitz, el Paul Krugman, no sé què, ni idea. Llavors aquest tipus d'intel·ligència no serveix. Avui necessitem una intel·ligència que baixi del cap al cor. No vol dir que siguem ingenus, però vol dir baixar del cap al cor, vol dir que no és una intel·ligència només racional i analítica, sinó una intel·ligència abarcant, global, que té en compte els altres i que mira no només el bé propi, sinó el bé comú. I això ho hem d'educar, i si no eduquem de petits, de grans és impossible. I a més us diré una cosa, un nen quan és petit aprèn no el que li diem, el que som. Doncs un nen li dirà, ai, has de ser bo, com tu no ho siguis, el nen dirà, què m'estàs dient? Doncs no diré això, però el nen ho posaràs en una contradicció i el nen serà un reflexe d'això. Per això us deia, avui, amb els problemes que estem tenint al món, se'ns estan reflectint què hem estat fent tots nosaltres. No, és que la culpa és dels banquers i dels polítics. Són sers humans. Són un reflexe d'això que estic dient. Per què són corruptes els polítics? Per què els banquers han fet no sé què? Els polítics i els banquers. Ningú diu que hi havia 130.000 persones aquí a Espanya que cobraven la pensió de gent que estava morta feia temps. O sigui que aquí la innocència és la justa. Han perdut els valors, s'ha difós, a més, com que ja no tenim personalitat pròpia, basem la nostra ètica amb l'ètica dels altres, els altres també ho fan, però jo també... Escolta, perdona, tu has de basar la teva ètica amb tu mateix, deixa estar el que fan els altres. I a més ens falta el coratge de dir això en veu alta. Segons que el diem en veu baixa, perquè sembla que estigui passat de moda, parlar de valors, d'espiritualitat. Com no tinguem el coratge de treure això endavant i tornar a fer una reflexió de què hem estat creant i canviem això radicalment, jo crec que no hi ha sortida. Això és el meu punt de vista, dit molt superficialment, perquè tampoc tenim moltes hores, però crec que és el problema de la crisi actual. Un problema d'educació, però que és un problema de concepció del ser humà. Ens hem oblidat de la part meravellosa nostra, aquesta part que he dit de llibertat, de creativitat, d'amor, que la tenim en l'art, però l'hem oblidat en els altres àmbits de la vida quotidiana. I no pot ser. No podem tenir aquesta esquizofrènia. Amb segons què som meravellosos, segons què, perquè dic, la vida ens està mostrant el que estem fent. Dit això, molt ràpidament, com hauríem de sortir de la crisi?